i al món de les lletres catalanes. L'Espai Cultural ha acollit l'acte de lliurament de la 24a edició dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer, instaurats l'any 1992. En aquest 2015, el Premi d'Honor a la Defensa de les Llibertats i Solidaritat ha recaigut en la Fundació Pare Manel. L'arquitecta paisatgista Imma Llansana rebia el Premi d'Honor al Mèrit Arquitectònic i l'escriptor Joan Francesc Mira fou distingit amb el Premi al Mèrit Cultural. Els premis van néixer arran de l'aniversari de l'arquitecte Antoni Gilabert, que és un arquitecte que va néixer ací a Pedreguer. S'ha mantingut independentment del color polític de l'Ajuntament, perquè és una qüestió que no entén de colors polítics, sinó de mèrit de persones que realitzen tasques per la societat en diverses àrees, i per l'Ajuntament del Pedreguer és un plaer poder contribuir a premiar-los i a reconèixer aquesta tasca. Es tracta d'un jurat, totalment independent, que forma part gent del poble de manera voluntària, que va renovant-se cada X temps, i la gent del poble es reuneix durant tot l'any i va triant entre una sèrie de propostes, tria el que es decideix que siga el premiat, que durant tot un mes fan activitats i fan conferències al poble, i avui és el lliurament dels premis, que és una estatueta, i es fa el lliurament i venen, i després fem un sopar tertúlia on la gent comenta i parla del tema. Jo formo part del jurat, sóc un dels 5 membres del jurat i és el segon any que participe en aquesta activitat, que dura 4 anys, o sigui, ens anem tornant i després li donem el relleu a una altra persona, i jo formo per això, part del jurat. I m'han dit que no havia hagut un acompanyament institucional significatiu, i les Corts hem volgut estar presents perquè ens semblen que són uns referents molt significatius per a la nostra societat, per a el que representa en les seues figures, la seva trajectòria, la seva personalitat, el seu saber fer, i per tant és un acte important i en el qual he volgut sumar-me a la crida de l'alcalde de Pedreguer, Sergi Ferrus. Imma Llansana naix a Barcelona en 1954 i es llicencia en arquitectura en 1977. El 79 obri el seu propi estudi professional en la mateixa ciutat, on s'especialitza en paisatgisme. Entre 1989 i 2001 exerceix com a arquitecte municipal responsable de projectes urbans en l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Imma Llansana és una paisatgista amb molt de temps d'experiència, que ha treballat pràcticament tots els camps de l'arquitectura, l'urbanisme i el paisatge, inclús en l'administració, i que, per exemple, ara ja està en una esfera, jo crec que molt actual, que és la de la recuperació dels espais públics en São Paulo, en les zones de les faveles, i intentant que, a pesar de ser una situació d'infravivenda, els espais públics responguen a aquest primer aspecte de la casa, de la ciutat, de l'individu. Volia donar les gràcies en nom de tots vosaltres al jurat aquí present per haver pensat en aquest estudi de paisatge com uns representants, no?, del que vol dir intervenir en el paisatge que ens acompanya a tots, tant sigui el paisatge urbà, com el paisatge natural, com el paisatge agrícola, qualsevol. Sempre els humans estem vivint dins d'un paisatge. De Francesc Mira és destacar la seva trajectòria com assagista, novel·lista i traductor dels clàssics, per ser un referent imprescindible en la cultura i la llengua del País Valencià. De la Fundació Pare Manel es premia la seva acció integral, social i educativa, arrelada principalment als barris Verdun-Roquetes de Barcelona, per a aquelles persones, infants, joves i famílies que estan en situació de major vulnerabilitat davant les desigualtats. No m'imaginava, degut a la meva ignorància, l'existència d'aquesta zona, d'aquest nom Pedreguer, que ja m'acompanyarà, està gravat en el cor fins que me'n vagi. El lliurament dels premis ha estat acompanyat per tota una sèrie d'actes, com una exposició dedicada als guardonats, els quals realitzaren diverses xerrades del 26 al 28 de novembre.